l'esport i la cultura fan la millor confitura. Per tant, aquí com a concepte i com a defensa no és incompatible, sinó que al contrari. I després deixem també agrair la gran tasca que esteu fent com a fundació, com a PSC respecte als Jocs Olímpics, i de fet, haver fet i organitzat unes jornades d'aquestes característiques amb la transversalitat que l'heu organitzat i amb la importància també dels ponents que ens han precedit, vol dir també aquest lideratge. Lideratge que potser ha mancat en altres àmbits i que nosaltres venim reclamant des del teixit esportiu des de fa molt de temps. Venim reclamant aquesta taula transversal entre ajuntaments, entre consells, entre federacions esportives, entre clubs esportius, entre comunitats. Per tant, un gran espai de consens que creiem que no hi ha sigut i que esperem que també amb aquest lideratge que de facto ja esteu exercint aquí avui des de la Fundació, que això es pugui també traspassar en els altres àmbits. I agrair a l'Helena, a la Marta i l'alcalde Mont-ras, que són els que ens han fet participar aquí aquest lideratge, insisteixo. Jo crec que el principal repte, per no parlar del repte ecològic que tothom n'ha parlat, per no parlar del repte econòmic que tothom n'ha parlat, jo crec que el principal repte que tenen uns Jocs Olímpics és la popularització de l'esport de la muntanya. Jo crec que el poder dir o desenvolupar aquells programes que, per exemple, l'alcalde Hereu va fer en el seu moment aquí a Barcelona perquè els nens de totes les categories i de totes les classes socials, independentment dels seus recursos econòmics, poguessin anar al Pirineu, poguessin provar les pistes d'esquí, poguessin tenir aquest contacte amb la muntanya, és fonamental. Perquè precisament la igualtat social també és això, és que qualsevol pugui gaudir de la muntanya. Perquè la muntanya no ha d'estar només limitada als que tenen recursos econòmics o als que viuen just allà al costat, sinó que ha de ser, jo crec, un bé patrimonial global de la societat. I per tant, jo crec que el principal repte que tenen aquests Jocs Olímpics, precisament, és aquesta popularització, és aquesta democratització de la muntanya i dels seus esports, que haig de dir que en aquests moments no està sent així per les circumstàncies i que és una oportunitat que jo crec que el territori té, però sobretot també les grans ciutats tenen.